Seguim amb les càpsules Collective Tips. En aquesta ocasió parlarem de la configuració de privacitat que podem trobar a Instagram. Per començar, Clara Querí, que Instagram no permet desactivar els comentaris de tot el teu perfil. Ho has de fer foto per foto. Així que quan publiquem una foto podem desactivar els comentaris. Per fer-ho, cal que abans de publicar-la vagis a Configuració avançada a la part inferior i seleccionis l'opció de Desactiva comentaris. Si vols que les teves fotos no aparegui el lloc on van ser fetes, desactiva la localització abans de publicar-la. Aquest tipus de dades de posicionament geogràfic mostra els nostres hàbits i patrons de conducta, així com els llocs on anem o visitem de manera regular. Si un usuari t'està assetjant, tens dues opcions. El pots bloquejar i, si consideres convenient, també pots reportar-lo. Per fer-ho, busca el seu perfil. A la part superior dreta trobaràs tres puntets. Desplega el menú i podràs denunciar el perfil i bloquejar l'usuari. Protegeix el teu compte amb la verificació en dues fases. En l'apartat de configuració trobarem la icona de seguretat. Anem a verificació en dues fases. Tenim dues opcions, el missatge de test o l'aplicació de verificació. Us recomano la primera, ja que és més segura i no hem de descarregar cap app. Una manera d'afegir seguretat extra al nostre compte. Abans de compartir la teva informació, comprova la configuració de privacitat en el teu perfil. No acceptis sol·licituds de persones desconegudes i tinguis cura del que comparteixes. Si t'ha agradat, segueix-nos a la pròxima càpsula.